Molt bé. El mètode de l'autocàs. Seguim parlant de les preferències del cervell. Per què ho fem? Ho hem explicat moltes vegades. Perquè hi ha un gran malentès, que és el de pensar que la majoria de persones són si fa no fa com nosaltres. I això no és cert. I això té essencialment dos grans impactes negatius. El primer, en els resultats. Com que les persones no són com nosaltres ens pensem que són, a l'hora de relacionar-nos tenim expectatives que fa que no aconseguim el que ens proposem. I el segon impacte negatiu és en el procés i en la relació. Com que tenim aquestes expectatives, com que les persones no responen a les nostres expectatives, això ens genera malestar, frustració i insatisfacció. Per tant, en la mesura en què tenim clar on podem ubicar diferents persones, ens és més fàcil aconseguir el que ens proposem i relacionar-nos de manera més satisfactòria. Hem estat veient durant aquests dies que hi ha un mapa que ubica informació, decisió i motivació. Avui ens centrem en les persones que agafen informació racional, decideixen provant i es motiven al curt termini. Això dibuixa el perfil, l'arquetip de l'artífex. D'acord. Què ens ve al cap quan pensem en un artífex? Doncs és la persona que empeny perquè les coses passin. Pot ser un productor, pot ser un executiu, és essencialment el que de manera tradicional s'entén per un jefe. Sí? Aleshores, quins són els grans valors d'aquests artífecs, d'aquests jefes, d'aquests productors, d'aquests executius? Són persones que aconsegueixen que les coses passin, per tant valoren molt el resultat. Són persones d'acció, són persones que valoren la innovació, són persones que valoren les coses factuals com la claredat, la puntualitat. Aquests són els seus grans actius. Sí. Aleshores, quins són els inconvenients? Essencialment dos. Un és que, com que estan tan enfocats en l'aconseguir, pot ser que pel camí estiguin ferint a les altres persones i simplement ni se n'adonin perquè estan seguint de manera rectilínia el que es proposen. I una segona disfunció d'aquests perfils a l'hora de col·laborar és que pot ser que la seva necessitat de rapidesa, d'aconseguir-ho de manera ràpida, faci que estiguin deixant al darrere la gent que porten, la gent que els està seguint, i això al final acabi impactant en el resultat i per tant no puguin aconseguir allò que tant desitgen.